Doncs pantalla en mano. Bé, doncs nosaltres hem fet els pirates, com ja ho sabeu, i jo he estat a la classe de P4A i la Samara ha estat a la classe de P3B. Nosaltres hem escollit l'aventura pirata per fer la unitat de programació, ja que els pirates a la nostra escola en general i a les nostres classes en particular ha sigut un tema molt aprofitós, molt entusiasmant per als infants, per als nens. Llavors, a partir d'aquí hem fet una sèrie d'activitats. Les primeres activitats hem aprofitat la primera activitat hem aprofitat la rotllana, la rutina del començament de la classe, que són els pirates, per presentar el tema dels pirates. El tema dels pirates, què en sabien, què en volien saber i si tenien, els vam proposar de fer un racó i que ells decidissin on volien fer el racó, els materials que volien que apareguessin i com el volien construir. Llavors, a partir d'aquí, d'aquesta primera activitat, que és la conversa, on tots van participar, dient el que sabien dels pirates, totes les coses que els coneixements previs que tenien. Llavors van fer el racó dels pirates i aquí es pot veure, van portar de tot. Vaixells, lloros, màscares, disfresses, contes, pel·lícules, de tot. També van portar fotos, moltes coses. La tercera activitat va ser la recerca del tresor, que va ser una gimcana, que el primer de tot entraven a l'aula de psicomotricitat i hi havia un bagul on hi havia una nota d'un pirata. Aquest pirata els explicava que havia perdut el tresor i que estava amagat a l'escola i que necessitava l'ajuda dels petits per poder aconseguir el tresor. Els hi van deixar un mapa, en aquest mapa es pot veure, en el meu cas, és el mapa de la meva classe, es pot veure la classe dels ànecs i la classe dels conills, que estava per aquí, està allà. Llavors, el dia que em va tocar fer-ho amb la meva classe dels ànecs, al cofre, veieu que apareix el dibuix dels ànecs. Llavors, havien d'anar seguint les pistes que el pirata havia deixat per tota l'escola, havien d'anar cercant-les i a les pistes eren petites endevinalles. Si al pati esteu i set teniu, on aneu? Coses així bastant senzilles. Estaven escrites en lletra de pal perquè els nens poguessin intentar, que és un dels objectius que volien, intentar reconèixer alguna lletra, intentar desxifrar aquell missatge, ajudar-se uns als altres. Després, quan van trobar el tresor, vam tornar a anar a l'aula de psicomotricitat i allà els esperava la cançó dels pirates, que ja vam començar a posar-la perquè es anessin familiaritzant i per donar ambientació al fet de la gimcana. Llavors, una altra activitat que vam fer som uns pirates que, en el meu cas, vaig aprofitar els racons de plàstica, per això vaig durar molt més, perquè eren subgrups i llavors aprofitàvem els racons de plàstica que es fa cada dijous i es fa cada setmana tornava a fer aquest racó. O sigui, l'he fet 4 vegades. I la Samara crec que també, no? Jo vaig fer en gran grup. En gran grup, tothom. Llavors vam fer un bisó i el barret pirata. Que en aquest cas encara no tenim les imatges perquè les tenen les profes amb la seva càmera i no ens les han pogut passar. El nostre pirata. L'activitat 5 és el nostre pirata, cada classe va fer el seu pirata i primer vam portar el dibuix, els vam explicar què porta el pirata, el barret, la pata de palo, el parche, perquè sapiguessin el que hi havia, els elements dels pirates. En el meu cas jo vaig fer les tortugues i els cargols, i en comptes d'un lloro, aquí vaig fer la tortuga o el cargol, per fer una mica més de la classe. I llavors el vam posar al terra i per grups de 5 nens o 6 anàvem pintant amb ceres. Així també cadascú tenia el seu lloc per pintar, o compartien, s'ajudaven, jo pinto amb tu, això, no sé què. Llavors s'anaven ajudant. I després el vam vernissar. El vam posar nom també i després el vam penjar a fora de la classe.
Avui som pirata, aquesta és la cançó, que ara us la posarem. I primer els hi vam fer una fitxa amb la lletra i abans de posar-la la vam llegir perquè sapiguessin el significat del que deia la cançó, perquè no només es quedessin amb la cançó, sinó el que significava. Allò que no entenien ho explicàvem entre tots i després vam passar a fer la cançó, que era cantar i ballar. Jo, per exemple, en el meu cas, els vaig posar tots en fila, de dos en dos, i havien de fer com si remava, com si estiguessin en un vaixell. I els hi vaig fer unes banderes. La cançó diu que la seva bandera no porta una calavera perquè és un pirata bo. I llavors jo els hi vaig fer una bandera sense calavera perquè sapiguessin el significat. I havíem de fer una sèrie de gestos depenent de la cançó. Destacar que la cançó sembla llarga, però es van aprendre la lletra de seguida. I a més, com a la gincama ja la van posar, es familiaritzaven i sobretot, per exemple, a la meva classe, sobretot deien que quan un nen era molt maco pensaven «És que ets més dolç que la nata». I clar, la cançó els va agradar molt. La Samara va fer la bandera que he dit, jo vaig fer un Garfio i un pirata sense calavera. I ara a veure si us podem posar aquí la cançó perquè la... Sí? Ja fa temps que els meus somnis em duen cavalcant les marees en lloc d'un vaixell. Jo em porto les rendes amb calma o tempesta, navego guiat per la llum dels estels. Però la meva bandera no hi ha cap calavera ni ossos clavats, perquè vull ser un pirata més dolç que la nata, pirata legal, que no rapti donzelles, que regali estrelles bullides del mar, que no robi fortunes, que tingui a la lluna un tresor amagat. Vull ser un pirata sense canons, que amb un somriure guanyi els combats i que segresti tots els malsons sense demanar rescat, sense demanar rescat. Aquí ja repetitiu. Però se la van aprendre, I la cantaven així amb dos veus, que uns... Sobretot quan deia «però la meva bandera», i cridaven molt més. Però ja veies que alguns ja se la sabien sencera. I després, a l'última activitat que la ballem, quan diu que amb un somriure guanya els combats, és que... I la de les donzelles? Això, no rapti donzelles? Això sí que ho tenien, sí. Sí? És que hi havia coses, per exemple, hi havia paraules, quina paraula va ser? Alguna paraula que no entenien, llavors els explicàvem el significat. Però el que nosaltres volíem que entenguessin que hi havia diferents tipus de pirata i ells ho sabien. I, per exemple, en el meu cas, que van dibuixar el pirata sense calavera ni res, llavors ells ja ho reconeixien. Mira, aquest és un pirata bo, i quan parlàvem de pirates el reconeixien i que se la saben. Si ara els vas i li preguntes la cançó dels pirates, i a més a les profes els hi va encantar, i a la profe de música sí. els hi va encantar. Jo també vaig fer, a part d'aquesta cançó, quan teníem temps lliure, també feia la del pirata malo, pata del palo, pirata malo, i llavors feia també la diferència del pirata bo amb el pirata malo. Que bé, i la cantàveu en castellà? Sí, perquè no... No, ho trobo bé. No sabíem en castellà i fèiem una rotllana i fèiem els gestos del pirata malo. I els nens què hi deien? Se'n van adonar que eren amb dues llengües diferents? Sí, però com ells també estan acostumats perquè la majoria no, però també saben que hi ha castellà i català, vull dir que no els hi van donar importància, la veritat. No, ni ho van plantejar? No. Està bé. Bueno, doncs això sí que és un moment també per dir, prendre consciència de que a vegades les coses són d'una manera o d'una altra, saps? Va, molt bé. L'activitat 7 era omplir o completar l'activitat del pirata, que era fer el vaixell. En el cas de l'Adriana és aquell i en el cas meu és aquell. El mateix, en comptes amb ceres, amb pintures, els hi vam posar al terra i en grupets anàvem pintant. I s'ho van passar d'allò més bé, vamos.
L'activitat 8 és el Memory i aprofitant l'aventura pirata vam escollir diferents imatges del conte i els hi vam ensenyar en gran grup i després en petits grups els anaven fent i havíem de fer la parella relacionada. L'activitat 9 és la màscara pirata, no tinc les fotos encara perquè les tenen els profes, però la idea era de fer la màscara dels pirates, que fossin pirates ells. I això també saber de quin color era el barret, de quin color és el parche, vam fer amb punta de plastidècor, vam fer punta i la barba la vam fer amb punta de plastidècor, que era grisa, i llavors més o menys també els anaves ensenyant com eren més els pirates, que tenien barba, grisa, que eren així vellets i tal. I s'ho van passar molt bé també. Vellets? Dius que eren vellets? Bueno, els vells així pirates. I l'última activitat és acomiadar els pirates. Vam aprofitar la rotllana de cada matí i vam tornar a parlar de quines activitats havíem fet, què havíem après. Vam fer el ball perquè li vam explicar que aquesta és la tutora de la meva classe i clar, ella no estava amb mi en les hores de música. Llavors ella va venir i diu, oi, que m'han dit que heu après una cançó. Llavors els nens li van explicar la cançó i com per exemple, sencera, potser no la cantaven sinó acompanyada, ella els preguntava, i com era aquest pirata? Llavors ells deien, doncs no portava bandera, no raptava donzelles, una nena va dir, tenia la lluna al tresor amagat. Llavors ella anava fent les preguntes. Llavors jo, per exemple, també anava preguntant a veure quines activitats hem fet, què és el que més els ha agradat, i el tema dels pirates els va encantar. Perquè també vam aprofitar el Carnestoltes i vam veure que molts nens s'havien disfressat de pirates de la classe. I bé, vam fer el ball final i vam donar per tancar el tema dels pirates. Molt bé.